Bloc 9. L'Eucaristia. Ens alimentem amb el cos i la sang del Senyor. En la celebració de la missa, el sacerdot diu: Pare Sant, estem reunits davant vostre i recordem amb alegria tot el que Jesús ha fet per la nostra salvació. Ell va morir voluntàriament per nosaltres, però vos el vau tornar a la vida. Per això us aclamem: Senyor, vos sou bo, us alabem i us donem gràcies. Escoltem la paraula de Déu. En l'Eucaristia es proclama la paraula de Déu. Nosaltres l'escoltem i l'acollim com una llavor que ha de donar fruit en la nostra vida. Quantes paraules sentim cada dia, a casa, a l'escola, amb els amics, però hi ha una paraula molt especial, la paraula de Déu. En la celebració de l'Eucaristia es proclama la paraula de Déu. Nosaltres, en silenci, l'escoltem amb atenció i l'acollim en el nostre cor. És el Senyor qui ens parla a través d'ella i ens explica les meravelles que Ell fa per nosaltres. Per això, al final de les lectures es diu Paraula de Déu i responem: Us lluem, Senyor. Quan el sacerdot o el diaca llegeix l'Evangeli, és Jesús qui ens parla. És per això que al final es diu Paraula del Senyor i responem: Lluança a vos, ó Crist. El sacerdot ens explica la paraula que s'ha proclamat per ensenyar-nos a viure com a cristians. L'Esperit Sant ens ajuda a comprendre aquesta paraula i ens dona força per a viure-la. Després recitem el credo o símbol de la fe en què professem la fe de l'Església, com ho van fer els pares i els padrins el dia del nostre baptisme. A continuació demanem al Senyor per l'Església, pel món i per les nostres necessitats. És la pregària dels fidels. Ara es presenta el pa i el vi. Comença la pregària d'acció de gràcies que proclama el sacerdot i que fa present la mort i resurrecció de Jesús. Gràcies, Pare, perquè ens heu regalat el pa de la vostra paraula que ens dóna la vida.